Una vuitantena de treballadors d'Iberia, actual concessionària del Servei d'Assistència en Terra de l'aeroport d'Eivissa, s'ha concentrat avui a les portes de la terminal per reclamar a Aena que faci complir a les noves adjudicatàries del servei el conveni amb què regeix el sector. Bàsicament, tenim por que es precaritzi molt el sector aeri. Actualment són vora 350 els treballadors d'Iberia que es veurien afectats per aquesta situació, dels quals gairebé 270 són empleats fixes. Els sindicats denuncien que hi ha assalariats amb més de 35 anys de feina a l'empresa que podrien perdre determinats drets al ser subrogats per les noves concessionàries. Com a alternativa, Aena posa sobre la taula l'opció de que Iberia s'autoassisteixi per tal que els treballadors continuen pertanyent a l'empresa. Iberia en cualquier momento puede solicitar el hacerse el autoholding y Aena se lo facilita sin problemas de ningún tipo en cada uno de los aeropuertos. Sería la opción para que el daño sea lo menor posible. Habiendo autoholding serían mucho menos las personas que serían subrogadas a otras empresas. En el caso de Eivissa salvaríamos el 70% de esa plantilla, sería Grupo Iberia. I el 30% restant seria subrogat. Els sindicats, però, no tenen gaire confiança en que aquesta opció sigui l'escollida. Pel moment, els treballadors no han determinat quins seran els seus moviments que duran a terme, però no descarten arribar a fer vaga en cas que no s'arribi a acords. Iberia, per la seva banda, ha presentat una reclamació per tal que s'impugni el concurs i es torni a repetir el procés.